Alpicat i Lleida B es veien les cares al Parc del Graó en l'avantpenúltima jornada de Lliga. Els locals van sortir millor al terreny de joc, però no van estar encertats de cara a porteria. A poc els blaus van poder desplegar el seu joc de toc i van disposar d'arribades clares, com aquest xut al pal de Sergi Gómez. El primer gol arribaria a pilota aturada després d'un gran llançament de falta de Mario Peco. Els alpicatins van buscar la reacció i fins i tot Juanjo va estavellar una pilota al pal. Abans d'arribar al descans, però, el col·legiat expulsaria Marc Benseny per una protesta, una decisió que pesaria i molt en la segona meitat. A la represa, el Lleida va buscar el segon gol, però el porter local, Joan Eroles, ho va impedir en repetides ocasions. Amb 10 jugadors i el marcador en contra, l'Alpicat va reclamar 2 penals sobre Joan Vendrell, que l'àrbitre no va assenyalar. Després d'un gran servei de falta de Genís, calcat al gol del Lleida, però amb la pilota rebotant al pal, els visitants sentenciarien amb un segon gol, obra d'Adrià Gené. Era el pitjor dia per quedar-se amb 10, perquè el Lleida és un equip que vol la pilota, que vol el control del joc i hem patit. I la segona part hem sortit a donar la cara, ho hem intentat fins a darrera hora i un gol als últims minuts del partit ja ens ha tret del partit i no queda res més que felicitar el Lleida. Penso que el partit s'ha trencat amb l'expulsió d'en Beix. Ells amb 10, clar, nosaltres tenint la pilota com tenien i ells quedant-se amb 10, penso que aquí ha estat la clau del partit. A la segona també han intentat apropar-se una mica ells més amb joc més directe i nosaltres a base de tenir la pilota i crear ocasions al final hem aconseguit el 0-2. Penso que el partit s'ha trencat amb l'expulsió. La derrota complica molt les opcions de permanència de l'Alpicat, que es manté en zona de descens a falta de 2 jornades pel final de campionat.